Avui som a Taradell, un dels 13 pobles que formen part de la Mancomunitat La Plana. Les administracions als pobles cada vegada tenen més responsabilitats, però també més exigències normatives. Però i com es contracten els serveis públics avui en dia? Avui descobrirem com s'ha donat resposta a una necessitat compartida, la central de contractació de la Mancomunitat La Plana. Benvinguts i benvingudes, això és Manco TV. Joan Canó, primer tinent d'alcalde de Taradell, benvingut. Hola. Clar, quina és la principal dificultat, el principal repte que tenen els ajuntaments a l'hora de fer la contractació pública? Bàsicament tenim dos problemes o dos reptes, que un és la manca de personal, de recursos humans especialitzat en el tema de la contractació, tant tècnics de contractació com persones que dominin cada un dels aspectes de la contractació, si s'ha de contractar informàtica, si s'ha de contractar carburants, si s'ha de contractar qualsevol servei, que necessites un especialista de cada àmbit més l'especialista de contractació, i això ens manca molt en els ajuntaments. I el segon aspecte és la gran complexitat i els gran terminis d'execució que suposa la contractació pública, que ho fa molt difícil per part dels ajuntaments. Clar, amb el pas del temps s'ha anat fent més difícil tot aquest tema de contractació? Sí, jo crec que el canvi va ser a partir del 2017, arran, suposa, de males praxis del passat, de males gestions públiques que s'han fet, per garantir els diners públics, els fons públics, arran de directives europees, es va crear una llei espanyola que dificulta molt la contractació pública perquè és molt garantista, és amb terminis molt llargs, i que és la mateixa llei per un ajuntament de 100 habitants que per un ajuntament de 100.000 o per un ministeri o per una Generalitat de Catalunya, i clar, no té massa sentit. Clar, amb aquesta nova central de contractació de la Mancomunitat, aquesta nova eina, hi heu notat canvi? Hi heu vist aquesta evolució? Sí, clar, a nosaltres ens facilita molt la feina com a ajuntament. Un ajuntament, Taradell té quasi 7.000 habitants, però és igual, té els mateixos problemes que un de 100 o 200 habitants. Clar, el fet que tinguem una eina a la Mancomunitat que ens permeti ja contractar directament molts serveis d'aquests, sobretot els més recurrents, informàtica, carburants o d'altres d'aquest estil, ens facilita feina, ens allibera feina als nostres tècnics, que es poden dedicar a fer altres contractacions, potser més especialistes o més necessàries per l'Ajuntament, i les contractacions més habituals, que tant es repeteixen a Taradell com a Tona, com a altres municipis de la Mancomunitat, ens allibera de molta feina, facilitat, rapidesa de contractació i garantia de qualitat, perquè evidentment hi ha algú que hi entén, hi ha algú que s'ho mira i algú que et garanteix un servei de qualitat. Pere Medina, president de la Mancomunitat, benvingut. Hola, bon dia. Per què la Mancomunitat decideix tirar endavant una central de comptes? En el fons, la Mancomunitat neix dels ajuntaments pels ajuntaments, i en aquesta legislatura, per primer cop, la Mancomunitat ha fet un PAM, un Pla d'Actuació Mancomunat. En aquest Pla d'Actuació Mancomunat, on ens vam reunir diferents càrrecs electes dels 14 municipis i els caps d'àrea de la casa, van sortir les diferents accions que havíem d'anar desenvolupant al llarg d'aquests 4 anys, i una d'elles era aquesta central de compres. Clar, i per a tots els municipis que formen part de la Mancomunitat La Plana, quin avantatge suposa tenir aquesta central de comptes? En el fons, tots els municipis han de complir la llei de contractació pública, i el que fem aquí és facilitar que puguin complir amb els requisits que demana aquesta llei. Clar, aquesta central de comptes, quins són els serveis o què és les coses que ofereix? En el fons, primer hem fet un buidatge de les necessitats principals de la Mancomunitat, que també poden servir als ajuntaments, com pot ser subministraments de gasoil, informàtica, neteja d'espais públics, etc. I tot això ho licitem per la Mancomunitat, però també els ajuntaments s'hi poden adherir. Clar, i en tot això, el paper de la Mancomunitat, quin és? En el fons, de facilitador, perquè en el fons som un braç executor dels ajuntaments. Humberto Feril, cap de l'àrea de serveis de gestió de la Mancomunitat La Plana, hola. Hola, bon dia. Clar, com funciona a la pràctica aquesta central de comptes? Doncs una central de compres, una central de contractació, en realitat és una eina bastant senzilla. És un instrument jurídic que el que ens permet és la compra agregada de serveis i subministraments que fa, en aquest cas, la Mancomunitat La Plana com a entitat supramunicipal per als seus ajuntaments mancomunats. És a dir, per explicar-ho senzillament, tot el procés de compra, tot el procés de licitació de compra pública, que ha de fer individualment cada administració, cada ajuntament, com podria ser en aquest cas, el que fem és simplificar-ho, i bona part de tot el procés el fa inicialment la Mancomunitat La Plana, perquè després els ajuntaments hagin de fer una part molt més breu
i molt més simplificada. Clar, serveis i subministraments, com bé deies, què és exactament el que poden contractar els diferents ajuntaments a partir d'aquesta central? Doncs en realitat poden contractar totes les necessitats que tinguin i de fet el que fem nosaltres és cada any quan fem el pla de contractació els hi demanem als ajuntaments que ens expliquin quines són les seves necessitats. Ho fem a través d'una enquesta o a través de reunions i el que els hi demanem és, el que busquem principalment és quines són les necessitats comunes, perquè evidentment tots els ajuntaments, totes les administracions tenen necessitats bàsiques com podria tenir qualsevol altra entitat. Per exemple, les seves oficines tenen calefacció i per tant necessiten comprar un combustible per alimentar aquestes calefaccions. Doncs això és una necessitat comuna d'absolutament totes i per tant anem a buscar la cobertura d'aquestes necessitats, de la mateixa manera que totes les administracions treballen amb ordinadors i per tant necessiten una assistència tècnica informàtica. Doncs això també és un servei que ha donat solució des de la Mancomunitat. La Mancomunitat fa tot aquest procés i llavors els ajuntaments poden anar a contractar aquests serveis simplificant molt més el que és la burocràcia administrativa, el procés administratiu. Clar, que sigui un servei que està centralitzat en la Mancomunitat també dona una resposta compartida que tenen tots els ajuntaments. Quin avantatge els hi dona a les administracions, als ajuntaments? Doncs justament això que hem anat explicant, no? És la simplificació del procediment, és el buscar l'economia d'escala. Quan un ens supramunicipal amb més logística, més pressupost, més personal, centralitza aquest tipus de compres, el que aconsegueix és simplificar per als ajuntaments aquest procediment. És un procediment llarg, el de la contractació pública, i el que busca justament és donar-los aquest suport perquè ells puguin guanyar en estalvi de recursos tant de personal com recursos econòmics. Fins i tot, nosaltres com a novetat, no és tan habitual en central de compres, que ja n'hi ha al nostre país, és més habitual en altres estats membres de la Unió Europea, però nosaltres hem introduït els sistemes dinàmics d'adquisició dintre de la central de contractació amb una particularitat, que és el catàleg electrònic. D'aquests subministraments que hem estat parlant, com pot ser el de combustible, que hem posat l'exemple anteriorment, nosaltres els hi permetem que ho contractin a través d'una plataforma digital. Això és innovador perquè d'alguna manera nosaltres expliquem plenament que és com una espècie d'Amazon amb empara contractual i empara jurídica de contractació del sector públic. Les administracions simplement, quan s'ha fet tot el procés, quan tenen una necessitat de contractar o de comprar, poden anar a aquesta aplicació amb tots els proveïdors que han estat admesos i adquirir el producte que necessitin, com podria ser en aquest cas el combustible. Tayla López, tècnica de contractació de l'Ajuntament de Taradell, benvinguda. Hola, moltes gràcies. Amb aquesta nova central de contractació de la Mancomunitat de la Plana, què ha millorat el dia a dia de l'Ajuntament de Taradell? Doncs sobretot hem guanyat amb rapidesa i seguretat jurídica. Abans, quan l'Ajuntament tenia la necessitat de contractar el servei de manteniment d'equips informàtics o compra d'ordinadors o subministrament de carburants, doncs havia de preparar tot l'expedient de licitació des de zero. Ara, amb la central de contractació, és ella la que s'encarrega de preparar tota aquesta fase més preparatòria del contracte, de manera que l'Ajuntament l'únic que ha de fer és seleccionar d'aquesta llista de contractistes que finalment han estat admesos i homologats per la central aquell que s'ajusta més a les seves necessitats, el que comporta també una seguretat jurídica per nosaltres, perquè sabem que aquests contractistes que han estat homologats per la central ostenten plena capacitat d'obrar per contractar amb l'administració i tenen la solvència mínima requerida. Clar, això entenc que us aporta avantatges a l'hora de treballar, us ha facilitat la feina. Exacte, sí, perquè ens elimina la part més feixuga de la contractació, que és tota aquesta fase preparatòria del contracte, perquè ara és la central la que s'encarrega d'elaborar tots els plecs, de fer tots els informes, de revisar tota la documentació que presenten els contractistes i nosaltres només ens hem de centrar en definir bé quina és la necessitat que tenim i comparar les ofertes que presenten els licitadors. Per tant, hi ha una reducció dràstica en la gestió administrativa. Clar, i amb aquesta nova eina, com ha canviat la manera, o què us ha facilitat amb aquesta nova manera de treballar amb la que teníeu fins ara? Doncs, sobretot amb la velocitat de resposta davant d'una necessitat concreta de l'Ajuntament. Quan l'Ajuntament té la necessitat de contractar un servei o un subministrament, abans podia trigar fins a 4 mesos a tenir el contracte formalitzat. Ara, en canvi, amb el sistema dinàmic,
pot fer-ho en inclús 15 dies si ho fa a través del catàleg electrònic amb un mínim expedient, no? Que inclou l'informe de necessitat, el certificat d'existència de crèdit, l'aprovació de la despesa. La central de contractació i els seus sistemes dinàmics no només beneficia a l'Ajuntament amb la reducció de costos i temps, sinó que també genera oportunitats de treball en els petits autònoms i empresaris del municipi, no? El sistema dinàmic el que permet és una reducció de tots els tràmits, de tots els procediments, eliminació de barreres, el que suposa que els contractistes tinguin més facilitats a l'hora de poder arribar a ser adjudicataris d'un contracte. Abans, potser, quan els ajuntaments licitaven individualment un contracte, aquests licitadors havien de presentar la documentació 4 vegades, no? Havien de presentar 4 declaracions responsables, 4 solvències diferents. En canvi, amb el sistema dinàmic la presenten una sola vegada i un cop han estat homologats ja queden allà en el sistema dinàmic mentre estigui vigent perquè els ajuntaments que necessitin un contractista els puguin contractar d'aquesta llista que han homologat la central. Per tant, realment genera oportunitats de treball per als petits autònoms i empresaris del municipi que els hi permet competir amb igualtat de condicions que amb les grans empreses, no? Perquè es redueixen també els nivells de solvència, no? Normalment els sistemes dinàmics d'adquisició, com per exemple el cas dels talleristes, aquests es divideixen en lots i alhora aquests lots es divideixen en categories i aquestes categories normalment van en funció del nivell de facturació, llavors s'ajusten més a les capacitats reals que puguin tenir els petits autònoms i els és més fàcil que puguin arribar a ser adjudicataris d'un contracte. Els ajuntaments cada vegada tenen més responsabilitats. Treballar conjuntament no és una forma de perdre autonomia, sinó de guanyar eficiència. La central de compres de la Mancomunitat és una eina més que tenen tots els ajuntaments, treballant voluntàriament i conjuntament per guanyar en eficiència, per tenir més serveis i també per tenir un retorn al territori. Fins aquí, Manco TV. Ens veiem a la propera.